Bon dia. Fa 10 anys la inestabilitat del sector lleter, amb importants variacions en el preu que es pagava per cada litre de llet, va portar un grup de productors catalans a associar-se. Van crear la marca Llet Nostra, que s'ha consolidat com a líder del sector. Actualment la marca aplega 215 explotacions ramaderes, la majoria petites i familiars. Avui han fet balanç d'aquesta dècada. En Marc Xifra té una explotació de 200 vaques lleteres. És soci de Lleters de Catalunya, una cooperativa que agrupa 215 explotacions de caire familiar. Representen un 30% del sector català i es van crear per poder subsistir i tenir una estabilitat en el preu de la llet. Nosaltres ens vam enganxar un moment que érem molt joves, que ens hi posàvem o no ens hi posaven, i el fet que aquest projecte anés endavant va ser una cosa important per dir, ei, m'hi agafo. Abans, de la manera que estàvem, era que venies la llet però no sabies mai si te la recollirien o no te la recollirien, o si te la pujarien de preu, o si te la... El que ens ha donat, el més important, és estabilitat. El projecte va culminar amb la creació de la marca Llet Nostra. En 10 anys han anat creixent en quota de mercat. En l'actualitat facturen 23 milions d'euros i comercialitzen 31 milions de litres de llet. Són líders en el mercat del bric, però els ramaders encara tenen molta llet per col·locar. S'està començant a fer a través de nous productes de postres i també es mira cap al mercat francès, malgrat les dificultats. Hi ha una sèrie de poders fàctics que protegeixen que nosaltres no puguem entrar. Però això es trencarà algun dia i nosaltres mirem al nord i amb ganes de fer-ho. Llet Nostra té la planta de producció a Vic i de moment no compta instal·lar-ne cap a Bescanó com s'havia previst en un altre moment. Una quarta part de la producció lletera ve de comarques gironines.